tot. Vale, ara estic dintre, tu em veus, Xavi? Vale, llavors, m'hauries de fer, Xavi, anfitriona, no? Ok, i pots fer com a anfitriona a la Gemma? Gemma, tu estàs connectada? Hola, si em pots fer un te amb crema per Marta i un cafè amb llet per mi, llard de cafè amb llet desnatada. Venim a Ho he buscar de fer jo? uns minutets. Gràcies. Clar, perquè jo estic com a anfitriona, no? A veure si ho sé fer, això. Vale, em connecto jo també? Vale, entra tu a la sala d'espera, Gemma. Des d'on t'ho faig, això, Xavi? Estic als participants. Admitir todo, no. Sala d'espera, a veure. A veure, ara entro a la Gemma i un cop la entri, diguem-ne que... A veure. Bé, Xavi, et recomano un molt... de poder dirigir-vos unes paraules abans d'iniciar aquesta jornada. Unes paraules d'introducció en aquesta trobada i per desitjar-vos salut, sobretot, perquè crec que en aquests moments també tots el primer que hem de fer és desitjar-nos que estiguem bé els que estem aquí i també que estiguin bé tots els nostres i aquells que tenim més a prop. Ens toca fer aquesta reunió en un format telemàtic, ja hi estem acostumats, crec. També hi ha aspectes positius pel que fa a aquest tipus de format, permet que tots puguem estar alhora en diferents llocs i puguem participar i, a més, siguem més sostenibles a l'hora de fer aquest tipus de participació. En tot cas, avui tenim un ordre del dia molt dens i també molt pautat. La setmana passada, a la reunió del Consell de Direcció del projecte Life Economics, vaig destacar el nivell de participació d'entitats i de territori sobre aquest Life. I és oportú fer-ho, ara que tant es parla de gestió de fons europeus, ara que està en boca de tothom la col·laboració pública i privada i la concertació social per reconstruir la nostra economia i els nostres models socials. Nosaltres, des d'aquest projecte, ho hem portat a la pràctica. L'altra qüestió que voldria destacar és la capacitat demostrada pel món local per organitzacions de base i ben arrelades al territori i a les diferents realitats socials que també s'han posat en evidència en la gestió del projecte. Amb humilitat, però també amb orgull, creiem que hem fet un bon ús del temps i dels recursos i podem dir que el Life Economics s'ha consolidat com la principal iniciativa col·lectiva d'adaptació al canvi climàtic de les entitats locals de Catalunya. També aquí, a l'Alt Penedès, deixem petjada. Avui veurem plans, projectes pilot i accions d'adaptació al canvi climàtic que tenen a veure amb el vostre territori i amb els sectors de la maderia i la vitinicultura. Espero haver-ho dit bé. Des de l'àrea d'acció climàtica fem una valoració altament positiva de la feina feta, valoració que espero que puguem compartir perquè aquesta feina feta ens ha de donar força i impuls per continuar. Per això estem treballant ja en nous plans per continuar les polítiques d'adaptació al canvi climàtic. Ho volem continuar fent de la mà de la Unió Europea. No podem llançar les campanes al vol, però de moment els primers passos han sigut una bona acollida. Per acabar, i en nom de la Diputació de Barcelona, un agraïment a totes les persones, institucions i organitzacions que participeu en aquest projecte i també un sincer agraïment a les consultores que hi treballeu i als tècnics de la gerència
que heu liderat amb encert, dedicació i professionalitat a aquest projecte. Ha estat molt interessant treballar amb el Consell Comarcal, amb el president i també amb el conseller Joan Manuel Montfort. Continuarem col·laborant. A totes i a tots, bona feina, aquest és el camí i que tinguem tots molt bona jornada. Moltes gràcies. Endavant, Xavier, quan vulguis. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia i benvinguts, diputat, director general, representants de les diverses entitats que heu participat en aquest Life Economics. Benvinguts a aquesta jornada, que segurament és una jornada de clausura, però m'agradaria dir que és una jornada d'inici, perquè el que hem fet fins ara és un treball per ara seguir-lo tirant endavant. Aquest projecte va començar el 2016, aquell llunyà 2016, que ens sembla que és la prehistòria, per la inquietud que tenia la Diputació de Barcelona i les ganes que el Consell Comarcal també va tenir de ser-hi al costat de reserves de la biosfera, que no és poc, com les Terres de l'Ebre i com el Montseny. Al Penedès tenim ganes d'assemblar-nos a aquestes reserves de la biosfera, no per res, sinó perquè el nostre territori és un tresor. Volem treballar per mantenir aquest territori que tenim aquí al Penedès i aquest Life Economics ens ha servit per posar una miqueta a les bases de què ens podem trobar el dia de demà, com ens hi podem adaptar al que ens vindrà, al que tothom diu que ens vindrà, i com podem un territori especialment de vinya i amb un paisatge cuidat, ens podem adaptar potser a unes èpoques de més sequeres o en unes èpoques en què la climatologia ens pot fer alguna mala jugada. Jo crec que el Life Economics pel Consell Comarcal ha estat una gran oportunitat per veure noves realitats i per coordinar-nos en altres àmbits de Catalunya i per entendre que hi ha moltes altres necessitats que no són només la d'aquí o la del Penedès. Amb aquesta benvinguda vull agrair, per no deixar-m'ho, la feina dels tècnics de la casa, liderant aquest tema, treballant constantment, i de tots els agents que ens han volgut ajudar i que han volgut tirar endavant. Hem posat un petit gra de sorra, però que és un gra de sorra que no s'acaba aquí, que avui no s'acaba, sinó que avui veurem que hi ha molts projectes en marxa i crec que ara la nostra tasca és tirar endavant aquests projectes, seguir treballant en aquest sentit, seguir veient com ens podem d'una manera intel·ligent acostumar o aclimatar a aquest canvi climàtic que sembla que ens ve a sobre a nosaltres, especialment en aquest conreu de la vinya i en aquesta protecció del nostre paisatge penedesenc. Per mi, poqueta cosa més. Crec que ho interessant ve a partir d'ara i ens anem veient durant aquesta jornada d'aquest matí. Moltes gràcies. Doncs gràcies, Xavier. Bé, jo soc la Marta Salamé, que conjuntament amb la Gemma Pallissa, em sembla que molts ja ens coneixem, diguem-ne que hem sigut les responsables tècniques d'anar desenvolupant i anar fent el seguiment al territori, aquí al Penedès, per desenvolupar i tirar endavant aquest projecte del Life Economics. Jo ara us faré una intervenció, farem això, amb uns 10 minutets. M'ha tocat una feina que aquest matí li comentava a la Gemma, dic, ostres, que difícil ara intentar resumir una mica aquests 5 anys per al final una mica mostrar-vos els resultats que tenim, sobretot centrats en el territori. Us vaig a compartir, diguem-ne, un esquema, un resum, per això, per fer una mica aquest seguiment. A veure, ja em dieu si ho faig bé, això. Entenc que veieu la presentació. Sí, Marta, perfecte. Molt bé. Doncs, si us sembla, la meva idea és això, una mica fer un recorregut ràpid per arribar a on som avui i per veure què és el que hem assolit i, com una mica apuntava el Xavier Lluch, on podem arribar i quins objectius ens marquem a partir d'aquest, diguem-ne, d'això, doncs aquest punt o tret de sortida gairebé que ens dona l'escenari que ens ha presentat el Life Economics. Molt bé. Com tots una mica ja sabem i no entraré en aquest tema, diguem-ne, és que ens trobem en una situació
de canvi climàtic i, evidentment, la nostra regió és la regió mediterrània. Tenim uns impactes ambientals, els quals alguns d'ells ja són unes evidències i d'altres, en principi, el coneixement científic ens aporta dades de que es aniran esdevenint d'altres impactes ambientals als quals aniran caient en els propers anys. Això ens ha portat a una situació de vulnerabilitat elevada. Diguem que tant el que és territori, teixit productiu i teixit social, diguem que no reunim les condicions com per estar preparats per abordar aquesta situació que ens ve a sobre i que, evidentment, ja la tenim a sobre. Davant d'això i marcant-nos com a objectius el fet de reduir emissions i adaptar-nos a la situació actual, en aquest context, apareix la proposta que Diputació de Barcelona ens fa als 3 territoris que hem mencionat abans, el projecte de Life Clinomics. Life Clinomics, que presenta la proposta seria l'adaptació. Adaptació al canvi climàtic i anticipació als impactes que ens vindran, els impactes futurs. Diguem que és el principal recurs que tenim com a territoris per poder-nos adaptar i disminuir aquesta vulnerabilitat que tenim. Així doncs, Life Clinomics com a projecte pilot, com una estratègia, que ara veureu, com una estratègia global, proposa 3 territoris per treballar aquesta estratègia i aquesta manera d'enfocar el tema del canvi climàtic. Com ho fem? Ho fem, Life Clinomics proposa construir resiliència. El cas és que minimitzar seria, l'objectiu principal, minimitzar aquesta vulnerabilitat que estem parlant davant dels riscos i dels impactes negatius i alhora identificar impactes positius els quals puguin generar noves oportunitats, en aquest cas en el territori de l'Alt Penedès. Amb aquest objectiu, Life Clinomics va proposar una manera de treballar. Una manera de treballar i que així, resumidament, us he volgut mostrar així. Veieu que tenim aquí 4 paquets. 4 paquets que s'han anat desenvolupant paral·lelament. Un paquet va estar al coneixement, és a dir, aprofundir en l'adaptació al canvi climàtic en cada un dels territoris. En cada un d'ells, per tant, inclús en el nostre, es van generar estudis de vulnerabilitat i alhora un estudi socioeconòmic per identificar els actors. Diguem-ne que això va ser com generar un escenari de coneixement d'en quina situació i en quin punt de partida es trobava el territori a nivell de canvi climàtics i, perdoneu que m'he deixat de dir que estic anant molt ràpid, sobretot vam treballar, perquè evidentment és molt ampli, es va treballar en 3 sectors econòmics, que és l'agrari, el forestal, el pesquer, en el cas de la participació a les Terres de l'Ebre, i el turístic, en aquests 3 sectors econòmics. Per tant, es va generar aquesta base de coneixement. Alhora, es proposa treballar amb estructures de governança territorials, que jo crec que ha estat una mica la clau de l'èxit del projecte de Life Clinomics, la implicació des del minut 1 dels agents del territori. Es van generar unes meses per l'adaptació, tant meses sectorials com meses territorials. Es va generar també un pla de formació, tot això en aquests anys, en aquests 3-4 anys més intensos dins el projecte. Es van fer campanyes de sensibilització i, finalment, amb l'objectiu, a través d'aquestes meses de territori, per tant, amb molta part dels que som aquí, que vam participar en aquestes meses, vam generar, amb l'objectiu de generar un pla d'accions pel nostre territori. Molt bé. Un altre paquet, una altra estratègia o paquet de continguts va ser l'estratègia. L'estratègia d'incloure l'adaptació del canvi climàtic dins les administracions locals. És a dir, que això ha de ser un tema transversal i ha de permeabilitzar
dins les administracions nostres. Això ha de ser, com es diu també amb el tema de l'Agenda 2030 o amb el tema de l'aplicació dels ODS, el tema està en que tots, cada una de les nostres seccions de l'administració, tinguem en compte aspectes d'adaptació al canvi climàtic. En aquest sentit, es va generar formació tant per les administracions locals com també es va generar formació per als diferents sectors econòmics. I alhora, que aquest és el tema cabdal i que al final l'explicarem i que són les següents ponències, l'execució d'accions concretes. És a dir, fruit del desenvolupament d'aquest pla d'accions que s'havia de fer, ens vàrem comprometre a nivell de territori en desenvolupar-ne un parell. Després, un altre bloc important era l'acció local, és a dir, la implicació dels agents público-privats en el projecte, com us he comentat, des de l'inici de tot el projecte en general. Això ha estat, com us he comentat abans, via els plans d'acció i, evidentment, també amb les accions concretes. És a dir, per una banda, hem implicat administració, per altra banda, hem implicat teixit productiu, teixit econòmic, i alhora, per tots conjuntament, en un format participatiu, elaborar aquests plans d'acció territorial. Com a resultat final de tot això que us acabo d'explicar ara, i és en el punt on ens trobem, hem aconseguit redactar entre els diferents territoris, en el marc del projecte, una estratègia d'adaptació al canvi climàtic conjunta. Aquesta estratègia és la que ens comprometem tots els participants de Life Clinomics a assumir i agafar-la com un estàndard dins les polítiques i estratègies territorials. Alhora, hem redactat també un pacte climàtic per l'adaptació. En aquest sentit, el pacte està signat per, ara no ho sé, la Núria m'hauria de donar un cop de mà en aquest sentit perquè no tinc present quantes entitats han firmat el pacte, però... 43. 43 entitats, gràcies Núria. Això fa que, evidentment, això està viu, és a dir, aquest pacte, totes les entitats que estem participant en el Life Clinomics ens comprometem a anar explicant i anar diguem-ne, disseminant i que això corri, i que aquest pacte pugui ser replicable, és a dir, que ens hi puguem anar sumant tots. I alhora també hem fet una guia de resiliència. Aquesta guia pretén ser una eina extra radi Life Clinomics, diguem-ne. És a dir, és una eina la qual, fruit de l'experiència que hem tingut dins el Life Clinomics, volem explicar-ho a la resta de territoris catalans, a la resta d'allà on se'ns vulgui escoltar. És a dir, tota la regió mediterrània, es generen espais donat fruit que hem participat en un projecte live europeu, es generen aquests espais on podem explicar la nostra experiència i aquesta guia, diguem-ne que pretén ser una eina molt pràctica per explicar com ho hem treballat. I finalment, i és una mica el que després us explicaran, generar aquest pla d'accions territorials que, deixeu-me que miro la xuleta, en el nostre cas al territori ens varen sortir 30 accions. 30 accions estructurades dins de 7 eixos estratègics, diguem-ne. Us els dic més que res perquè els tingueu presents. Els eixos han estat una mica el que comentàvem, varen sorgir propostes d'estructura de governança territorial, han sortit propostes en quant a gestió de boscos, han sortit propostes, tot evidentment temes prioritaris, temes de gestió d'aigua, temes de gestió vitivinícola bàsicament, perquè estem en un territori on la vinya és la principal activitat agrícola, després temes de gestió d'energia, després temes també de gestió turística i finalment instruments o eines de gestió de planificació territorial. D'aquest pla d'accions que es va definir en el nostre territori, com us he comentat, ens vam comprometre a desenvolupar-ne dues. Aquestes dues accions concretes, mireu, estem a les acaballes, és a dir, estem a les acaballes del projecte i ja estan pràcticament instal·lades, però veureu quan us les expliquin ara que, diguem-ne, que són un inici. És a dir, el projecte ens ha donat la capacitat
d'implementar aquestes accions. Ara, el nostre repte, entre d'altres, serà perpetuar i donar-li continuïtat a aquestes dues accions proposades concretes, les que acabaran ser les més demandades dins del que eren les meses, i, evidentment, començar a treballar per la resta d'accions que tenim dins el pla d'accions i que, evidentment, totes són d'ordre prioritari i realment de rellevància i molt importants. Doncs, sense més, jo això és el que us volia explicar per situar-nos una mica i veure, ja veieu, aquests són els nostres resultats. I si us sembla que anem bé de temps, dono pas, vaig a sortir de la pantalla, i dono pas al Robert Sabé, que és coordinador de vitivinicultura de l'organisme IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària de Catalunya, perquè ens expliqui una mica l'acció d'aquestes dues accions pilots que us hem comentat. Ell ens explicarà la primera acció que hem desenvolupat, que és l'Observatori de la Sequera de l'Alt Penedès. Així doncs, Robert, et sembla que comparteixes tu pantalla o vols que t'ho faci jo? He parlat amb Gemma, ho compartireu vosaltres. Disculpa, d'acord. Sí, hem quedat. Robert, tenim el vídeo. Què et sembla? Primer el vídeo o primer ens fas tu la introducció? Com ho prefereixes? El vídeo. El vídeo, doncs va, el vídeo. Intento compartir el vídeo, Què, Gemma, te'n surts? Estàs en silenci, Gemma. Gemma, estàs en silenci. El veieu? Sí. Molt bé, doncs som-hi. Estem en el Pla d'Accions per l'Adaptació al Canvi Climàtic, conjuntament amb dues reserves de la biosfera com a territori. Una és la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre i l'altra la reserva de la biosfera del Montseny. L'Alt Penedès, com a territori, està aquí dintre també en aquest projecte Life Clinomics, liderat per la Diputació de Barcelona. Aquesta prova pilot consisteix en generar l'Observatori de la Sequera, que alhora consisteix en instal·lar uns sensors d'humitat al subsòl de les vinyes de diferents indrets de tota la comarca. Sabent quina humitat té aquest subsòl, podem saber com s'han de conrear les vinyes i sobretot en èpoques de sequeres més dures com hi ha hagut recentment. Tenim un total de 6 punts de mostreig i a cadascun d'aquests punts hi ha 3 sensors en profunditat. Les ubicacions són al costat de les estacions meteorològiques automàtiques que té el Servei Meteorològic de Catalunya a la comarca de l'Alt Penedès, que són a Canaletes, a Font-rubí, la Granada, Sant Martí Sarroca i Sant Sadurní d'Anoia. I a més, hi ha un punt extra que patrocina l'Ajuntament de Sant Sadurní a l'Escola d'Agricultura d'Espiells. El projecte amb els meus companys de l'IRTA fem el manteniment i la monitorització dels sensors, veiem que tot funcioni bé, estem en contacte amb les vinyes col·laboradores i després l'Observatori de l'Ebre fa càlculs sobre les dades que els enviem, recopila la informació meteorològica i amb el càlcul dels índexs d'humitat
En l'IRTA tornem a recuperar aquestes dades, fem la valoració i uns suggeriments de gestió i enviem als usuaris finals el butlletí que elaborem de manera setmanal. Nosaltres sabem el que ha plogut, però exactament quan tenim en el sol, quan s'ha evaporat, no ho sabem. De manera que aquesta informació que ens donen aquests sensors i que s'emeten per aquest emissor, doncs cada setmana tenim un informe de l'humitat que hi ha a les arrels de la planta. Vosaltres veureu que hi ha vinyes que s'han llaurat, com aquest tros d'aquí, que està llaurat, de manera que les males herbes que competirien per la humitat amb la vinya es moren i deixen de competir. Llavors conservaríem tota l'aigua per la vinya si considerem que la vinya està patint i la poca aigua que ha caigut ha de ser per ella. A més, al treballar la terra, doncs tenim que hi ha molt aire al mig de la terra i es fa com una capa que protegeix la temperatura fresca de sota amb l'aigua respecte a la calor que fa a fora. Sobretot això a la primavera i estiu és molt important. Si tenim una vinya que és molt productiva, que treballa moltíssim i que va molt sobrada, llavors deixaríem sense llaurar cap herbosa, com en aquesta altra passada, de manera que hi ha la competència de les herbes i la vinya no tindrà tanta força perquè tindrà aquesta competència amb la cap herbosa. És a dir, que depèn de la producció que tenim, doncs podem pensar si llaurem o no llaurem i coneixent nosaltres també la humitat que tenim cada setmana a la vinya. En principi, a veure, això és una prova, però és molt interessant, està funcionant molt bé. Aquest any, doncs, va ploure molt, com sabreu, sobretot a la primavera, i no va haver-hi molta variació perquè sempre estava molt humit, no? Però els anys futurs segur que serà molt interessant de tenir un testificador, però és que aniria bé tenir un testificador quasi a cada parcel·la per conèixer millor exactament què és el que està passant a sota terra. Doncs és una informació objectiva. Igual que veiem les notícies del temps després del telenotícies, doncs això seria una mica l'aplicació bàsica. O també les previsions de neu per les pistes d'esquí, doncs això és una informació per l'agricultor que l'ajudarà a tenir dades més objectives en les que basar-se per fer la gestió quotidiana del cultiu. És important perquè hi ha grans cellers que sí que disposen de pressupost per poder tecnificar àmpliament les seves vinyes, però d'altres no en tenen, són productors que per compte d'altres, són aparcers o són cellers més petits que encara que facin tota la cadena del producte, i compartir aquesta informació pot donar eines perquè tota la comarca estigui més tecnificada i sigui més competitiva. Molt bé. Doncs, Robert, endavant, pots entrar en la teva explicació. Robert, gràcies. Bé, bon dia a tothom. M'escolteu? Això és el primer important, sí? Perfecte. Aviam, el primer és que gràcies a aquest vídeo me'n puc anar. Vull dir que, per tant, gràcies per aquest temps extra, que és un agraïment brutal. No, seriosament, vull donar moltes gràcies que el convidem a l'IRTA en aquest acte, tant en el vídeo, que serà una cosa que es mantindrà, com en aquest acte en concret de tancament del projecte. És important perquè, a més, la nostra participació ha sigut estranya però altament positiva. De fet, nosaltres no som part estructural del projecte Clinomics. Nosaltres vàrem ser convidats en el Consell Assessor General d'aquest projecte i hem acabat, amb sort, formant part d'aquesta gestió d'aquest Observatori de la Sequera de l'Alt Penedès. Per tant, moltíssimes gràcies. De totes maneres, ja que és un dia especial de tancament, vull agrair d'una manera molt detallada a Ramon Ravella, a Núria Parpal, a Helena Perxacs, a Carles González, a Marta Salamé, a Gemma Pallissa i a en Pere Quintana. Aquestes persones han sigut les que han col·laborat més estretament amb nosaltres, o nosaltres amb ells, i que són la part important que han permès que l'Observatori de la Sequera, que ja hem vist amb el vídeo, ara jo els hi pugui tractar d'explicar una mica més en context. Per tant, sense més preàmbul, parlaré de l'Observatori de la Sequera de l'Alt Penedès. També dir que, com sempre passa amb aquest negoci nostre de la recerca, la informació que s'ha mostrat abans i la que mostrarem ara no és nostra, és de molta gent.
És de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Autònoma, d'Incavi, de la Rovira i Virgili i, sens dubte, també de l'IRTA. I d'una manera molt especial, que penso que cal destacar perquè servirà per la segona part, del Servei Meteorològic de Catalunya. Bé, els que treballem en temes de canvi climàtic no assumim de cap de les maneres el concepte canvi climàtic. Assumim realitat climàtica. El canvi climàtic va passar ja fa molt de temps i tenim suficient informació com per començar a fer. Per tant, el projecte Clinovis va tenir un gran avantatge i una gran estratègia. Va aprofitar un coneixement que ja es tenia, per exemple, del Servei Meteorològic de Catalunya, per fer que arribés a les persones, prenguessin consciència i es poguessin desenvolupar estratègies. Una d'elles, l'Observatori de la Sequera. Per favor. La següent, quan vulguis. No els castigaré amb dades de canvi climàtic, però sí els vull recordar que és una realitat. Estem en una situació realment terrible. Fa 15 dies, un mes, va aparèixer el primer informe de la Mediterrània, aquest és el quadre resum, però 15 dies abans havia aparegut, va sortir inclús per Televisió de Catalunya, totes les dades, pots anar passant, perquè passaré molt per sobre, totes les dades que van generant l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic amb el Servei Meteorològic de Catalunya. Van arribar a dir per la Televisió de Catalunya que Barcelona seria igual que Almeria a l'any 2040. Això és terrible. Per tant, l'única opció que tenim davant d'aquesta realitat és prendre consciència i llançar-nos endavant. Quan hem parlat en el vídeo, les persones de Can Feixes han parlat d'una manera molt clara que aquest any havia sigut un any brutalment humit, no s'ha esmentat que l'any anterior hi havia hagut unes onades de calor increïbles i que aquest any, per exemple, de l'onada de calor ens hem salvat la nostra part de la Mediterrània, però no així la part de Grècia. I tampoc ha quedat clar, i aquí sí que em detindré un moment, que a més del canvi climàtic, que podríem dir tots, bueno, doncs en els llocs on es pot regar només hi ha el Pla de Lleida, només hi ha el Baix Ter, només hi ha el Delta de l'Ebre, només hi ha una petita zona al costat de Reus i una petita zona al Delta Llobregat, la resta d'agricultura en Catalunya és de secà i ho seguirà sent per molts d'anys, per dos motius. Un, perquè no tenim la infraestructura, però un altre més important, que aquest no es pot amagar de cap de les maneres, perquè no hi ha ni hi haurà aigua. I aquest no haver-hi o no tindrà aigua disponible, a vegades ve per condicions nostres pròpies. Hem gestionat l'aigua d'una manera important, tenim una agència pròpia, com a país o com a regió, que és l'ACA, que ens diu que podríem dir quina quantitat d'aigua podem agafar cada moment. Per tant, aquestes utopies a vegades de que podrem fer servir el freàtic per regar, tenim que pensar que serà a nivell de conca i a nivell de tots els participants d'un determinat lloc. Però, a més, tenim que ajustar les nostres necessitats a una sèrie de normatives, com poden ser totes les normatives lligades a la petjada de carboni o les normatives associades a l'ús de nutrients o d'energia. Si aneu passant, anirem a parar ja directament a l'ús de clinòmics. Els he posat tota la informació perquè han anat sortint tota una sèrie de frases que penso que valen la pena de tindre's present. Can Feixes ha parlat molt del sol, ha parlat de com tractar el sol. I aquest tractament de sol, ell ens l'ha focalitzat des d'un punt de vista de mantenir capacitat d'aigua. Avui, en aquesta part, quan acabem el que els explicaré, veurem que hi ha altres funcions que poden ser realment importants. Ara hi arribarem a l'observatori. Tota aquesta informació, per favor, facin-la servir. Si els interessa, podrien dir inclús, preguntin, que els atendrem amb molt de gust. La següent, per favor. Següent. Arribarem a una que posa Observatori de la Sequera. Aquí ja podríem començar. Bé, ho ha explicat molt bé la Feli, ho han explicat molt bé a Can Feixes i el meu es podrien dir ratificar una sèrie de coses. Fins ara hem estat acostumats a un món, ara sí que parlarem una mica, en un món idíl·lic i meravellós en què o resàvem o esperàvem que el regadiu ens permetés sortir del nostre atzucac productiu. Això s'ha acabat. Les persones en fe poden seguir resant, faltaria més, és una molt magnífica opció, però el tema del regadiu, ja ho he dit abans, està limitat en els llocs on hi ha aigua disponible. I, per tant, en aquesta superfície de secà important, a nivell de Penedès, pensem que som la comarca amb més superfície, amb més hectàrees de conreu de vinya, que recordem-ho és el tercer sector agroalimentari de Catalunya, no és una broma, és una part importantíssima de la nostra economia
i com a derivada importantíssima el nostre manteniment de població en un territori, això és un tema importantíssim, ens calia fer algun tipus d'acció per tal de poder ser resilients, com molt bé ha dit la Marta al principi, davant de les condicions de realitat climàtica en què estem visquent. I el que vam fer va ser aplicar una metodologia que ja es feia servir en l'Empordà amb conreus de regadiu, amb els conreus de poma i amb els conreus de blat de moro, en el qual els sectors específics d'aquesta part de l'Empordà subministraven el territori on poder posar els sensors i també pagaven la gestió d'aquesta informació per setmanalment tindre una informació clara de la quantitat d'aigua que queda realment en reserva en el sòl. En el seu cas, en l'Empordà, era per poder determinar la dosis de reg que podien aplicar a cada temporada i en el nostre cas serà per poder gestionar la vinya. La següent, per favor. Com hem pogut veure i escoltar abans, no tenim una distribució per tot el territori. Aquest és un punt clau. I aquest punt clau estem en vies de solució, perquè en una reunió que va haver-hi aquesta setmana, en què la Gemma va participar-hi amb l'Incavi, es va tractar d'afegir tota una sèrie d'estacions meteorològiques d'un altre projecte en aquesta gran xarxa que pot ser l'Observatori de la Sequera, de moment, de l'Alt Penedès. Ja els dic d'entrada que no és senzill. Estem treballant amb metodologies diferents i estem treballant amb instrumental diferent. Per tant, un temps de transició, un temps de comprovació serà necessari per poder incrementar aquesta xarxa. Sigui com sigui, el que estem veient en aquests moments és que ja no tan sols sabem la quantitat d'aigua que ens ha plogut o inclús la que s'ha evaporat, sinó la quantitat d'aigua que ens queda reserva en el sòl. Aquest és el punt cabdal, perquè és l'única aigua que podem fer servir per mantindre produccions o, el que és important, mantindre qualitats. La següent, per favor. Això podem centrar-ho a un nivell molt català, que està bé, a un nivell molt comarcal, que està molt millor, però tenim que apoyar-nos amb totes les eines que tenim en aquests moments i que l'Observatori està oferint. Tenim una magnífica divagació, projeccions climàtiques a partir de la Unió Europea, que seria tot el programa Copèrnicus, en el qual tenim visions clares a 3 mesos vista, sens dubte no a nivell municipal, però sí a nivell comarcal o a nivell regional, que ens indica realment el que pot passar. I, consegüentment, amb l'observació que estem tenint pròpia del terreny, més la projecció que tindrem de cara a 3 mesos, podem començar a dissenyar estratègies de funcionament. Per favor, la següent. Això seria una mostra de que amb aquesta informació, perquè vegin que la cosa és extrapolable a altres llocs, hem posat altres denominacions d'origen, ens permet veure les necessitats d'aigua que tindrem a processos molt més llargs i, per tant, no tan sols estem donant la informació del moment, del que Can Feixes explicava, podem decidir què fem amb la vinya, sinó també podem planificar on posarem la vinya de futur, on posarem les varietats de futur. Aquí ve un punt clau. El Penedès està en un moment en què vol canviar, vol adaptar-se i en alguns punts s'està plantejant l'ús d'aigua per regadiu. Hem de tindre present una cosa, que més enllà de l'estratègia que vulgui fer cada productor respecte a la seva producció, ens veurem claríssimament afectats per 2 coses. Per la petjada de carboni, tindrem que bombar i transportar aigua, per tant el nostre producte tindrà una petjada de carboni més alta que ara, però sobretot tindrem una petjada hídrica molt important. Pensem que quan estem donant aigua a un sistema, estem incrementant la seva producció i, consegüentment, estem generant un desequilibri que tindrem que arreglar. Tindrem que posar més nitrogen, més fòsfor, etc. I això repercutirà a la petjada d'aigua grisa. I la primera norma del decret marc de l'aigua de l'any 2000 és tornar l'aigua després de fer-la servir amb el mateix quimisme que l'entrada. Per tant, compte amb determinades cants de sirena, amb determinades solucions que ens poden portar problemes. La següent, per favor. Aquest és el fulletó que enviem setmanalment. És una gran tasca que fa en Pere Quintana des de l'estació de l'Ebre i la Feli de Ralde. I es fan amb suggeriments, sí, amb suggeriments, perquè pensem que una de les responsabilitats que tenim com a administració pública és donar la nostra opinió de coses. I l'opinió és lliure i la recepció i l'assimilació d'aquesta opinió també. Però és molt important perquè així podem suggerir determinades actuacions que es poden fer i que poden ser importants. A més, és important fer suggeriments perquè el butlletí està pensat de tal manera que és interactiu, és a dir, podem rebre resposta del que l'ha rebut i, per tant, podem fer polítiques de millora conjuntes. La següent, per favor.
El que està clar és que això no és el final. Això, com molt bé ha dit Marta quan ha fet la seva exposició, és el principi. I no és tan sols el principi perquè estiguem provant aquest sistema, sinó és el principi perquè l'observatori ha de ser més, pot ser més. Simplement amb les dades, i el de simplement no és res gens simple, que tenim de totes les xarxes del Servei Meteorològic de Catalunya, podem fer tota una sèrie d'extrapolacions d'índexs agroclimàtics que ens poden permetre, la següent, per favor, tindre dades clares de la data de collita per parcel·les. Això és un productor d'aquí del Penedès i és el que estem demanant-vos contínuament, que és que ens passeu les vostres dades de producció perquè així es poden modelitzar i podem tindre tant la quantitat de collita com la potencial data de barema que pugui haver-hi. Sens dubte amb errors, faltaria més, però ens ajuda molt més a pensar com podem planificar el nostre moment de collita i, sobretot, planificar quin tipus de producció tindrem. Ja veureu que les variables a vegades són òbvies. La més important és la varietat, però n'hi ha d'altres que poden ser molt tingudes en compte, com l'orientació o els graus dies que s'acumulen en determinats períodes del nostre conreu de vinya. Això ho tenim, ho podem objectivitzar, és el termòmetre que teníem abans, de màxima i mínima, i que ara tenim en aquesta estació. Tots aquests paràmetres tan senzills ens poden ajudar, a més de l'altre que ja ens està donant l'observatori, a preveure situacions que podem fer. Sisplau, la següent. Això és importantíssim, perquè això és el Pla de Bages, són els veïns de darrere de les muntanyes. Com esteu veient, estem veient d'una manera claríssima com les dates s'estan canviant radicalment. Ja ho sé, em repeteixo molt, però com que els sants no s'equivoquen, l'únic que està passant és que està canviant el clima. Les condicions en què estem fent les collites, les condicions en què estan brotant, les condicions en què estan caient les fulles són radicalment diferents. Hi ha diferències de fins i tot més d'un mes. Per tant, és important tindre l'eina de l'observatori per poder anar planificant què fem a cada una de les nostres parcel·les. Fixeu-vos que aquesta frase no l'estic dient jo, l'ha dit Can Feixes, l'han dit. Podríem arribar a tindre un sensor per parcel·la per poder decidir què estem fent. Següent, per favor. Quan he parlat de la cobertura herbosa, que l'ha gestionat molt bé respecte del tema de la quantitat d'aigua disponible pel conreu, hi ha dos punts més importantíssims. El Penedès vol ser un Penedès orgànic. Partint d'un Penedès orgànic ja hem vist els problemes que hem tingut enguany, inclús. Les dificultats ambientals són clares. La capa herbosa, el manteniment de marges, que fins ara eren coses d'aquelles que no es tenien massa presents, és un reservori de biodiversitat moltes vegades positiu que ens paga la pena tindre ben present per poder jugar. Però n'hi ha una altra. La capa herbosa, junt amb les arrels, junt amb les restes de poda, etc., ens pot ajudar a incrementar el contingut de carboni en el sòl, que per una part és matèria orgànica i que fixarà més aigua, per tant aniríem a la primera fase de l'Observatori de la Sequera, però per una altra part ens incrementa el contingut de carboni, la quantitat de carboni que estem tenint, la quantitat de mitigació que estem fent a la nostra comarca, i això, a la curta, tindrà una compensació econòmica per la gent que estigui treballant al territori. La següent, per favor. Hem de ser molt conscients del repte que estem, i la decisió que ha pres Clinomics és com molt important. Hem passat del simple divagació teòrica científica a entrar a la realitat. I la realitat és que la realitat climàtica és absolutament certa. Requerim una sostenibilitat alimentària que ens reclama tothom. En el nostre cas, pensem que som un dels 2 països del món que el vi és considerat un aliment i que, per tant, tenim que fer-ho en quantitat i qualitat suficient com per al que se'ns està demandant. Però tenim uns factors limitants importantíssims, que són l'aigua, l'energia i la biodiversitat. No ens cal l'excusa que ens falta informació. N'hi ha molta, moltíssima, massa inclús. El que ens fa falta és començar-la a treballar. I aquesta ha sigut una mica la idea que hi ha hagut sempre i que s'ha plasmat amb l'Observatori de la Sequera. L'anterior m'agrada molt mostrar-la perquè fins ara podríem dir que hi ha hagut com una no suficient acceptació de les novetats tecnològiques perquè moltes vegades ens han vengut només la tecnologia, sense el més important de la tecnologia, que és el per què serveix, com es pot mantindre i com es pot aplicar. És a dir, ens falta tornar a una cosa tan clara i tan senzilla i tan barata com és el sentit comú. Amb l'Observatori de la Sequera, amb totes les persones que hi poden i podran participar-hi, amb la nova informació que podem gestionar dintre
que amb sentit comú segur que la viticultura de secana al Penedès podrà tirar endavant. Moltes gràcies, molt agraït i molt content, perquè em permetran una cosa de caire personal. Serà la meva darrera xerrada laboral que faré, ja que a principis d'any em jubilo. Moltíssimes gràcies. Robert, moltes gràcies a tu. Un plaer, com sempre, poder-te escoltar. Bé, ara passarem a explicar la segona acció, que ho farà el Pau Mundó. Primer, també us presentarem el vídeo. Com que us ha agradat tant el primer, doncs us en posarem un altre. Faig jo, Gemma. Faig jo. Vale. Estem en la part final d'un projecte Life Economics d'adaptació i mitigació del canvi climàtic. És un projecte liderat per la Diputació de Barcelona. Nosaltres, com a Consell Comarcal, hi som presents conjuntament amb dues reserves de la biosfera de Catalunya, com és la del Montseny i la de Terres de l'Ebre. Hem de conviure amb aquest canvi climàtic i hem de veure quina és la millor manera de que ens hi adaptem. Dintre del Pla d'Acció per l'Adaptació pel Canvi Climàtic, avui estem en una prova pilot, que és la silvopastura, que és el manteniment dels boscos a través de la pastura animal. Aquesta opció, aquesta acció pilot va sorgir de les meses territorials que vam tenir durant els últims anys. El Parc del Foix és un espai protegit que va néixer l'any 92 per iniciativa de l'Ajuntament de Castellet i la Gornal, després es van ampliant. L'any 2000-2001 es va ampliar a Santa Margarida i els Monjos i bé, és una zona que va néixer al voltant de l'embassament de Foix perquè era una zona de pas de fauna molt important, de pas d'aus migratòries, i a poc es van estenent. L'estat de conservació és bastant bo. Pel fet de ser un espai que està entremig de tres grans poblacions, que són Vilafranca, Vilanova i el Vendrell, a part de la influència barcelonina, dintre de tot està força bé, perquè des que es va començar a protegir, els estudis demostren que ha augmentat moltíssim la biodiversitat. S'està aconseguint un nivell de conservació força bo. El pi blanc, que és l'espècie dominant, és un arbre que econòmicament no dona rendibilitat, actualment cap ni una, amb la qual els propietaris no inverteixen en aquest tema. Llavors el parc inverteix, però clar, dintre de les mesures del seu pressupost. I després hem tingut molta sort també dels ajuts que l'obra social de la Caixa amb el pacte amb Diputació han invertit en la neteja de boscos en aquesta zona. Els treballs forestals consisteixen en tres fases. La primera fase entrem amb aquesta màquina robot desbrossadora netejant el sotabosc per obrir pas perquè pugui entrar el ramat de bestiar a pasturar dins del bosc. Després tenim una altra fase en la que recuperem uns antics camps abandonats de conreu perquè serveixi també com a complement alimentici per aquest ramat, perquè no solament es pot alimentar exclusivament de la vegetació de dintre del bosc, sinó que necessita un complement alimentici. I a més, aquests conreus també ens serveixen per prevenció d'incendis. Necessitem franges que tallin la discontinuïtat forestal per evitar els grans incendis forestals. I la tercera fase seria ja quan el ramat entra a pasturar tant en els camps com en el sotabosc. Aquesta fase és una fase que es prolonga molt al llarg del temps i segons les diferents èpoques de l'any pasturarà en unes zones o en unes altres. L'avantatge de gestionar el combustible vegetal amb ramats ens significa un estalvi del 90% del cost d'aquests treballs respecte si els haguéssim de fer amb màquines. El que passa que durant els últims 30, 40, 50 anys els boscos no han estat gestionats en aquesta zona i l'accés de combustible i de vegetació en el sotabosc fa que els ramats no puguin entrar a pasturar físicament perquè està tot molt atapeït i molt densa la vegetació. Llavors, la primera intervenció l'hem de fer amb màquines. Nosaltres l'hem fet amb aquesta màquina robot desbrossadora que fa la mateixa feina en una hora que 9 desbrossadores manuals. És una màquina única aquí a Catalunya per treballs forestals i ens permet optimitzar al màxim aquests treballs de primera intervenció perquè després pugui entrar al ramat a gestionar el bosc. Això, si realment funciona, serà molt bo. A veure, aquí primer tenim un problema que és la vegetació de l'Alt Penedès. El que està una mica lluny dels torrents i dels rius és una vegetació molt llenyosa
I per tant, per les ovelles, que és l'espècie que tenim per aquí, si fossin cabres seria diferent, però per les ovelles no és massa bona. Ara bé, amb aquestes primeres desbrossades que fem, el que es fa és que la vegetació, aquesta llenyosa que torna a sortir, a l'inici és tendra encara. Llavors les ovelles ho aniran menjant. Si això es va fent de manera continuada, home, serà un gran estalvi a nivell de maquinària que hem tingut fins ara, serà una cosa molt més sostenible perquè no hi ha combustibles, no hi ha sorolls, i després afavoreix una activitat que és la ramaderia, que en aquest parc sempre hem estat intentant beneficiar d'alguna o altra manera. És una activitat que antigament era molt important en aquest parc, en aquesta zona, en aquesta comarca, i darrerament, els darrers 50 anys, ha anat disminuint i disminuint fins a quedar com a testimonial. Ens interessaria molt que això tornés a revifar. Molt bé. Doncs amb aquesta prèvia d'aquest vídeo donem pas al Pau Mundó, que és el director del Parc del Foix i que ens explicarà ara 4 detalls més d'aquesta acció i la seva visió en quant a aquesta acció concreta. Endavant, Pau. Sí, hola, bon dia. Ara compartiré pantalla perquè tinc preparada una petita presentació explicativa. A veure si... Ara no em deixa compartir pantalla. No sé si m'heu d'autoritzar d'alguna manera o alguna cosa des dels administradors, perquè em diu que no puc. Ara la veieu? Sí, Pau. Vale, perfecte. Doncs, com sabeu, com s'acaba d'explicar, aquí al Parc del Foix s'ha fet una petita prova pilot, una acció pilot del que seria la ramaderia extensiva dedicada a la prevenció d'incendis forestals. En primer lloc, cal dir que la idea de pasturar ramats pels boscos no és nova, però darrerament s'ha anat comprovant la seva utilitat, quantificant els resultats, quantificant els costos, etc. Segons en Marc Castellnou, que és un tècnic dels bombers del Graf, segons en Marc Castellnou, que és tècnic de bombers del Graf, per cada 0,002 euros invertits en gestió del territori s'estalvia €1 en extinció d'incendis. Des de la xarxa de parcs de Barcelona s'ha considerat que el tema de la ramaderia és prou important com per anar-lo protegint, promocionant i, evidentment, aquesta manera de la prevenció d'incendis és una bona manera d'afavorir la ramaderia. Aquí al Penedès és una activitat en declivi, així com altres llocs de Catalunya, com és el Lluçanès o el Pirineu, encara es fa bastanta ramaderia extensiva i transhumància. Aquí al Penedès, clar, és una comarca fortament industrialitzada, molt agrícola, les vinyes, doncs, evidentment, han tapat les antigues carregades, les carreteres i les autopistes i tot el que més. Llavors, ara s'està intentant recuperar una mica amb una iniciativa que ha sortit des de l'Ajuntament de Santa Margarida dels Monjos, del Foix, que és la identificació de totes les carregades que passen pel municipi de Santa Margarida dels Monjos i la recuperació del camí ramader de Marina, que va des del Pirineu fins a la costa. Bé, la vegetació de sotabosc d'aquesta comarca és poc adequada pel pastureig, perquè normalment, excepte les que estan a les lleres dels rius i la vegetació de les zones més baixes, potser, però tot el que és aquesta part més muntanyosa del Penedès és una vegetació més llenyosa, una vegetació poc adequada pel pastureig d'ovelles. Si fossin cabres seria una altra història, perquè la cabra s'ho menja tot, però aquí el que tenim són ovelles i ens hem d'adaptar a el que tenim. Actualment, a dintre del que és el Parc del Foix, tenim dos pastors residents aquí que pasturen per aquesta àrea i els quals hem col·laborat. Llavors, tornant a la silvopastura, veiem que és un mètode d'elecció en el manteniment forestal per diversos motius. Primer, el cost econòmic és baix. És un baix cost econòmic perquè és un cost que després es recupera amb la venda de la carn i dels productes de... Després hi ha nul·la petja energètica.
no contamina, no hi ha petjada de carboni, tot és absolutament natural i sense conseqüències. És una activitat integrada dintre l'entorn, no fa sorolls molestos per les aus nidificants, sobretot sorolls que puguin, com serien els sorolls de la maquinària de desbrossar boscos, doncs les ovelles no fan aquest soroll, fan un soroll molt més natural que no molesta a les espècies nidificants ni a l'altra fauna. Afavoreix la biodiversitat perquè és l'ovella com a animal que digereix el que menja i després deixa anar les llavors, primer que aporta matèria orgànica al sòl, cosa que no fa cap altre mètode, de boscos, i afavoreix la biodiversitat per això, perquè dissemina espècies vegetals, afavoreix l'arribada d'altres espècies que en certa manera aprofiten les deixalles de les ovelles i després afavoreix un sector productiu en crisi profunda, que és la ramaderia extensiva. La ramaderia extensiva és un sector en el que queden ja he dit, sobretot per aquí molt pocs representants, que s'hi dediquin, molts pocs professionals, i llavors amb aquesta prova pilot, amb aquesta experiència pilot, es podria obrir una branca de feina, diguéssim, dirigida a aquesta activitat que els afavoriria. La pastura de boscos. Si el bosc no és prou rendible, diguéssim, nutricionalment per les ovelles, s'ha de complementar, però tot i així els costos són inferiors a el que són costos de treball en maquinària. A part, el producte que se'n treu és un producte de qualitat que fàcilment pot ser ecològic, és a dir, la carn de les ovelles que es pugui vendre després es pot considerar que és una carn ecològica, com tota la ramaderia extensiva, però en aquest cas té el valor afegit de ser una carn que ha ajudat a la protecció dels boscos. Llavors, per fer aquesta prova aquí a la part del foix, a part del foix, si no esteu al cas, és un espai natural protegit que té 3.150 hectàrees aquí en el Penedès i que està dintre la xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona. És un consorci entre Diputació i els dos ajuntaments i la Fundació Vertis, però és un parc de la xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona. Es va encarregar al Centre Tècnic Forestal de Catalunya un estudi sobre la viabilitat de les pastures en el sotabosc del parc. Després d'analitzar tota la superfície forestal, es van determinar 3 zones concretes en funció de diversos paràmetres. Primer, es va fer una anàlisi de la qualitat pastoral de cada zona, de la qualitat de les plantes, de la qualitat nutricional d'aquestes plantes, de la facilitat de gesta per part de les ovelles. Es va analitzar també l'encaix d'aquestes zones dins del funcionament de les dues explotacions de bestiar oví i d'activitat càrnica, que són properes a les zones d'acció, és a dir, que l'accés a aquestes pastures des de les bases dels pastors no fos excessivament lluny, que fos un accés fàcil, etc. I després, els aspectes logístics, també la proprietat dels terrenys, que la majoria d'aquí són privats, facilitat per adequar infraestructures, aixoplucs, etc. Un cop fetes aquesta selecció, van quedar 3 espais, que són els que representen aquí en el mapa, que són la zona de Cal Balaguer, el Torrent del Llop i el Bosc de l'Album. Al final, aquests 3 espais es van mostrejar en funció dels paràmetres que hem dit abans. Se'n van descartar 2 d'aquests espais per diverses causes. Finalment, només es va optar per la zona concreta per realitzar l'experiència ramadera, que va ser el Bosc de l'Albuma, per la zona del Mas Granell. Aquesta és una representació de la finca, de tota l'àrea que es va seleccionar. I veiem que es composa de camps abandonats, camps que s'estan treballant, molt poquets, i bàsicament boscos. Prèviament a l'entrada del ramat, com ja he explicat abans en Xavi Xoldo, es va fer la desbrossada mecànica, des del Penedès Garraf, amb la seva desbrossadora teledirigida, que van eliminar la vegetació que era massa gran i llenyosa que impedia l'accés de les ovelles. Un cop feta aquesta primera intervenció mecànica, el parc rural del ramat ja mirar
mantenint la vegetació del sotabosc en un estat adequat. Veieu aquí, per exemple, com s'ha deixat una zona en la que, evidentment, això estava tot cobert de vegetació impenetrable, llavors s'han respectat, evidentment, les alzines, i els margallons, no? I aquí el que sortirà serà una vegetació més tendra, que potser després es tornaria una vegetació més llenyosa, però el pas constant de les ovelles l'anirà mantenint a ratlla. També cal agrair la col·laboració dels ABF, evidentment, sobretot, i després els dos pastors que tenim aquí en l'àrea protegida del parc, que és el senyor Rafael Soler, Estadet i la Gornal, i el senyor Enric Givert de Santa Maria dels Monjos. A l'hora de preparar aquests treballs amb el Centre Tècnic Forestal de Catalunya, doncs els seus coneixements han sigut imprescindibles, han sigut molt valuosos per seleccionar aquestes zones. I, en principi, això és tot. Fantàstic, Pau. Moltes gràcies per la teva intervenció. Si us sembla, com que anem una miqueta justets d'horari, tot bé, no res, 3 minutets, dins del que cap ho hem fet prou bé. Dono pas de seguida a la Núria Parpal, coordinadora del projecte des de la Diputació de Barcelona. Endavant, Núria, com vulguis. Moltes gràcies, Gemma. Espera, intento, a veure si sé compartir. Intentaré ser breu. La veritat és que es comparteix? Sí, perfecte, Núria. Sí, Núria, sí. Però no es veu ara, no? Sí, en format de presentació. Intentaré ser breu. La veritat és que la Marta m'ha facilitat bastant la feina perquè tota una part del que tenia pensat explicar ja ha fet ella una molt bona exposició i per tant ja us ha fet un resum així genèric del projecte. Llavors el que intentaré és complementar una miqueta la seva explicació amb la visió més global dels tres territoris. Llavors, per sort, hem coincidit bastant amb la definició dels eixos amb els que hem treballat i, per tant, no hi ha contradiccions en les presentacions, que això, com que no ens ho havíem parlat, mai se sap, no? Però també és un valor afegit del projecte que realment hem caminat tots en una mateixa direcció. Llavors, res, només aquí per complementar una miqueta el que ella us comentava dels 3 eixos, d'alguna manera, del coneixement, de l'acció i el suport a l'adaptació, dir-vos que des del projecte creiem, i això des d'un bon inici, que si pretenem actuar en algun dels territoris, realment el primer que cal és tenir aquest coneixement dels territoris. I una mica creiem que el valor afegit ha estat de posar en contacte, en certa manera, la part del coneixement que venia més d'una part tècnica, d'un coneixement científic, amb el coneixement propi dels agents i de les persones que esteu a cada un dels territoris. Llavors això feia que el coneixement que s'ha desenvolupat en els 3 territoris, a les 2 reserves i al Penedès, hagi estat un coneixement propi i identitari de cada un dels territoris i creiem que això és un factor molt important. Llavors, realment posar també de relleu la importància que han tingut i que segurament ha sigut també un dels punts claus del projecte, que ha sigut la generació d'aquestes meses territorials d'adaptació al canvi climàtic, el que coneixem per les METACs, que molts dels que esteu participant ara en aquesta sessió de Cluenda ja hi heu participat i heu fet les vostres aportacions i les vostres implicacions i que, per tant, realment els documents que s'han generat en el marc d'aquests espais han estat documents treballats per tots vosaltres. Llavors, això ja ho ha comentat també la Marta, d'aquí han sortit els plans d'acció. I després hi ha hagut tota una altra part, que és aquesta més del suport, que ha sigut en part la generació d'aquesta estratègia, que ha sigut una mica el marc del desenvolupament del projecte, que és conjunta pels 3 territoris, però que a la vegada permetia aquestes particularitats que us estic comentant. O sigui, dins d'uns paràmetres comuns, el que hem fet ha estat que cada un dels territoris ha desenvolupat els seus plans d'acció i s'ha organitzat la seva part de governança en funció dels interessos i les particularitats de cada un dels territoris. Però també creiem que era important la part aquesta de la formació.
si estem demanant la implicació de les persones que treballen i viuen a cada un dels territoris, també els hem de donar una part d'eines. I aquestes eines han consistit en la generació de diferents cursos enfocats als sectors amb els que treballem i particularitzats també a cada un dels territoris. I finalment, la part aquesta sempre de qualsevol projecte, de difondre'l més enllà dels territoris en els que estàs treballant. I llavors és l'elaboració aquesta del Pacte per l'Adaptació al Canvi Climàtic, que ja tenim aproximadament 43 entitats i organitzacions signants d'arreu. O sigui, són de Catalunya principalment, però en tenim altres de l'estat espanyol i altres de diferents països de la Mediterrània. Per tant, creiem que és un pas també important d'anar donant a conèixer el projecte i els resultats que amb ell anem obtenint. Així també per resumir, amb el que comentàvem de la part en quant a la governança, el projecte ha generat 3 METACs, una per cada territori, i a més ha fet també unes METACs conjuntes, o sigui, també ha fomentat la interrelació entre els territoris. O sigui, a part de que treballéssim nosaltres dins de cada un dels territoris, hem fomentat i hem fet 3 trobades, una a cada un dels territoris també, en les que hem promogut la interrelació aquesta entre els diferents actors. S'han fet això entre 6 i 10 reunions a cada un dels territoris, amb una participació de 180 actors que s'han implicat en tot el procés, que no està gens malament. Quan hem començat a treballar, o sigui, a partir de les estructures aquestes, hem treballat per l'acció, i el resultat que hi ha hagut aquí és el que ja he comentat, l'estratègia aquesta comuna per l'adaptació, els 3 plans d'acció a cada un dels territoris, amb unes 100 accions aproximadament. I després la generació de 6 accions pilot, 2 a cada un dels territoris que s'han implementat durant el projecte. I pel que fa al suport i la replicabilitat, el que hi ha hagut són uns 22 cursos, més o menys, els que hem fet, dirigits als 4 sectors i també a les administracions locals i consells comarcals, amb uns 400 participants. I després això, el Pacte per l'Adaptació, que ja us he comentat, amb 43 entitats signants. Bé, aquesta és una diapositiva així pròpia del Penedès, més que res també perquè tingueu i sapigueu els documents que s'han generat gràcies a la vostra participació en les METACs i que tota aquesta informació està penjada a la pàgina web. I llavors aquí us facilitem els enllaços perquè si teniu interès o els necessiteu per qualsevol cosa, doncs pugueu accedir-hi fàcilment i consultar-los. Llavors, fent aquí una mica de resum també dels plans d'acció, no l'explicaré, però és una mica també perquè veieu que els plans d'acció han seguit més o menys unes pautes, cada un han tingut les seves línies estratègiques per les particularitats, per ressaltar realment el que creiem de cada un dels territoris, però que hi ha hagut accions dirigides a cada un dels sectors, però també hi ha hagut algunes accions que no eren pròpies d'un sector, sinó que eren més transversals o que fins i tot es podrien considerar més accions de caire territorial. I la gràcia d'aquestes accions també, en certa manera, és que moltes d'elles poden ser útils en els diferents territoris. Algunes són pròpies, però d'altres es poden exportar, diguem-ne, i fer-les amb altres territoris. I una prova d'això és també les accions pilot. O sigui, com us hem comentat, han estat 6 les accions pilot que s'han desenvolupat dins del projecte, 2 a cada territori. Evidentment, les del Penedès no comentaré res perquè ja han estat a bastament explicades i molt ben explicades, però sí que m'agradaria ressaltar, per exemple, és un valor afegit també que penso que és important, la col·laboració o les sinergies que s'han donat. I llavors, al Penedès ens han explicat molt bé la creació de l'Observatori de la Sequera, però és una acció que també s'ha desenvolupat a Terres de l'Ebre, amb l'Observatori de la Sequera de la Terra Alta. I no s'han desenvolupat una aïllada de l'altra, sinó que s'ha generat una relació també que des de l'Observatori de l'Ebre han ajudat i estan ajudant amb l'anàlisi de les dades de l'Observatori de la Sequera del Penedès. Llavors, penso que això també és important de ressaltar aquestes relacions entre els territoris i aquestes sinergies i aquest aprofitar esforços i coneixements per realment poder passar a l'acció. I això també s'ha donat a dins mateix dels territoris. En la sessió que vam fer de Cluenda de Terres de l'Ebre van posar de manifest, d'alguna manera, que tant l'Observatori de la Sequera com la instal·lació
d'una hatchery local de bivalves per la cria de l'ostra, havien generat sinergies dins del territori i havien posat en contacte l'Escola d'Agricultura de Gandesa amb l'Observatori de l'Ebre per poder desenvolupar tot el treball de l'acció de l'Observatori de la Sequera. I llavors això és una relació que consideraven que era molt interessant, que no l'havien tingut abans i que a partir d'ara també s'ha generat i han sorgit nous projectes i noves propostes per seguir treballant conjuntament. I llavors penso que això també són valors que afegeixen en el projecte. I el mateix ha passat amb la cria d'ostres, amb la hatchery aquesta, que ha posat en contacte l'Escola d'Aqüicultura, la Federació de Productors del Delta de l'Ebre, per també tirar endavant tot un projecte. Llavors són accions que són interessants i donen un valor afegit. I en la reserva de la biosfera del Montseny, les dues accions que s'han desenvolupat han estat, per una banda, també fer una anàlisi de les masses forestals del Montseny per anar a buscar quines eren aquells espais més o aquelles masses més vulnerables al canvi climàtic i analitzant-les aquestes en concret fer una proposta de models de gestió, de com es podrien gestionar millor perquè puguin adaptar-se al canvi climàtic. I l'altra acció ja anava més encaminada cap al sector turístic i les instal·lacions agrícoles. I llavors aquí el que s'ha fet és una petita eina, com si fos una eina de xequeig per poder analitzar molt senzillament i ràpidament les vulnerabilitats de cada una de les activitats i en funció de les vulnerabilitats que es detectessin fa una proposta d'accions també per esdevenir més resilients. Llavors, ja per anar ràpid i acabar, d'alguna manera, el resum aquest de quines són les lliçons que hem après, els reptes que ens proposem potser a partir d'ara. Aquestes són algunes. Jo també, com que després hi haurà el debat, animo a que si algú vol afegir lliçons apreses o té reptes o té idees, doncs també que al llarg del debat surtin i si no, en els canals que ja tenim de comunicació, que feu arribar sempre les vostres aportacions i comentaris, que ja sabeu que sempre són molt benvinguts. I llavors hi hauria això, en l'apartat de la governança, no repetiré, però una mica és això, la importància d'identificar quines són les persones i quines són les estructures que poden actuar en el territori, que poden reflexionar i que poden fer propostes. I llavors el repte seria, hem dit que han participat unes 180 persones, doncs això estem molt satisfets, però el repte seria realment ampliar. A totes les meses territorials hem detectat que hi ha hagut forats, o sigui que hi ha hagut sectors que potser no han estat del tot representats. I llavors el repte seria realment aconseguir aquesta involucració de més sectors i de més persones i transmetre una mica que tots nosaltres som part de la solució també. O sigui que quan comencem a actuar nosaltres ens hi hem d'implicar i que podem fer-hi molt. A la part del coneixement, una mica posar de relleu la importància i que creiem que realment ha estat molt productiu la relació aquesta que us comentava, el posar conjuntament el coneixement tècnic i científic amb el coneixement del territori i dels usuaris de cada dia. Això ha donat, crec jo, que molts bons resultats. I llavors el repte, que també ha anat sortint en les diferents presentacions, és una mica aquesta de la incertesa, no? O sigui, sovint no sabem massa què és el que passarà i, per tant, això també ens dificulta una mica aquesta implicació que estàvem dient, el saber i el preveure què és el que podrà passar per pensar com podrem actuar. Llavors, hem d'intentar superar també aquestes incerteses o veure com les abordem. Amb la part de les accions, doncs bé, tenim uns plans d'acció, amb aproximadament 100 accions. El repte és seguir-los implementant. Hem dit que en el marc del projecte s'han implementat només 2 accions. Cada un dels territoris té altres accions que ja les ha començat a treballar, però evidentment en queden moltes que s'han de seguir treballant. Per fer aquestes accions, el repte seguiria sent una altra vegada aquest de la incertesa, la dificultat i a vegades la por que ens fa si volem canviar i fer accions més novedoses, això ens fa por, la por al canvi, i això suposa una barrera i, per tant, també treballar per superar aquestes barreres i realment anar aconseguint cada vegada més acció. I, evidentment, tot això amb un suport, tal com anàvem dient, amb un suport tècnic, de coneixement, amb un lideratge. Fins ara ha estat el Clinòmics a cada un dels territoris tirant una mica del carro. Ara el Clinòmics es retira
parcialment, diguem-ne, perquè la voluntat és de seguir treballant i, per tant, cal crear nous lideratges i després la part aquesta del finançament. O sigui, les accions no es fan gratuïtament, necessiten un finançament i llavors també el repte és treballar per aconseguir tots aquests finançaments. I llavors hi ha res més, només comentar que realment, o sigui, per nosaltres ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres. Creiem que ha sigut molt profitós, molt enriquidor, que s'ha iniciat un camí cap a l'adaptació en els 3 territoris, però ara em refereixo especialment aquí al Penedès, que és un camí que hem de continuar, que no l'hem de deixar enrere i que nosaltres seguirem apostant. I ja ho hem anat comentant, estem treballant en presentar nous projectes per recollir més fons europeus per seguir amb el camí que s'ha iniciat. I llavors seguirem en contacte i segur que seguirem convocant de tant en tant alguna METAC per comptar amb la vostra implicació, amb les vostres opinions i per transmetre-us com anem avançant. I res, moltíssimes gràcies a tots i totes. Bé, moltes gràcies, Núria. Ara donarem pas al senyor Bernd Decker, assessor del projecte LIFE de la Unió Europea, i una miqueta ens dirà com ho ha vist tot això des d'allà, tot el seguiment que s'ha anat fent des de la Unió Europea. Good morning, Bernd. You can go in? Yeah, I can start. I mean, I will not take a long time, but I mean, I'm very glad that I can be part of this final event of the Clinomics project. This is now the 3rd occasion that we have contact. The first was when you had kindly hosted the platform meeting, the live platform meeting on urban climate adaptation projects. Quite some time ago, I think 3 years ago. So a lot of aspects have developed since then. The second time when I had the opportunity to visit the project in the Terres de l'Ebre in Tortosa, which I think was a very good opportunity to get also in touch with the real actors. And of course, I mean, my knowledge of Catalan is very little, but I think to get the dynamics and the spirit of the cooperation you have with the different actors could be seen at that time. And I mean, unfortunately, the project has been affected now by the COVID-19 pandemic situation in the last stages, which, I mean, many projects, many initiatives have suffered because of the lack of the direct communication and the visits to the actors, the visits between the actors, the delay in project implementation. But now it turns, I mean, for this occasion, it turns out to be a benefit because we can be together again. I can be with you, which would not be possible if the project meetings would have taken place physically. I think we can learn a lot of this COVID pandemic because we need to adapt to a crisis, and we have been getting better and better to adapt to a crisis. And we all know, I mean, the community working on climate action project, we know that climate, the climate situation is also leading towards a crisis, particularly in Mediterranean countries where you already experience the situations with forest fires, with flooding events, but not only there. I mean, here in the northern part, where you always consider it gray and raining and so on. In the month of November, we have only received half of the normal rain we would receive in November. So that's also the situation here. And the meteorologists, they say the pattern has changed. The farmers here are suffering because they would need at least for the next 6 months rain every day
to be able to continue business as usual. And the rain is not coming. We are in winter time, and we are still having a drought situation. Doesn't look like outside. It's gray, really. I mean, it's everything is humid and wet, but the rain is not coming, and the soil in 2 meter depth is still dry, so that the forests are dying. And the local authorities, they have now to step up their efforts to see how do we deal with the dying forests. I mean, you can go here outside and you see the damages. The price of the wood has gone down dramatically, which is a disaster for the ones who are in business with these kind of thing. So the Life Clinomics project is, of course, a very suitable project to demonstrate how to mobilize the different civil society actors, the farmer associations, the trade unions, and connect them together with the different local governance levels. So I think you have done a really tremendous job in doing this, leading towards concrete actions. And I'm quite happy with the outcomes that the pilot actions have been undertaken or are still underway, that they're delivering good results. And I'm particularly happy to see the success to have this Pact for Climate Change Adaptation with the 43 entities which have joined this pact. So I think you can be proud of the successes you have been doing. I mean, many projects, looking also back at the platform meeting which we had, many projects take place inside urban areas, and often in large cities, where there are the capacities, where they are the resources, they have the offices and the right people to work on this kind of issues. But we still have the gap of how to reach out into the peri-urban areas, also the rural areas, but particularly the peri-urban areas, where we have this interlinkage between a large metropolitan area like in Barcelona and the situation which we have outside this region. And as it was very well presented already at the time of the platform meeting by one of your colleagues, I think it was from the Climatic Office, Catalan Climatic Office, saying there is a strong interdependence between what is happening in the metropolitan area and at source, maybe even 100 kilometers away from towards the Pyrenees region. So we have to look at these linkages and have to see how can we get these actors together and work together in order to mitigate the risks the different territories are exposed. So for this reason, I consider the Clinomics project as particularly important. And you received for this the EU contribution, and I think that's really the right place where it went to. I mean, we at EASME, we are responsible for the appropriate, correct management of these funds, and our interest is that the projects are closed in a good way. So with the support of now Pepa from the NEMO team, we hope that the final steps of the project, meaning the consolidation of the results, putting them together in the right deliverables and in the final report, that together we will be able to close the project in a good way, so that I mean, so far you have received pre-financings, and of course we want to turn them into real payments, that you also get the final payment and everything will be approved in a good way. So this is our interest, obviously.
but we are also responsible to collect and compile these successful experiences and inform the policy making level at the European level also. I mean, they're always interested in getting good examples from projects, and Clinomics is obviously one of those projects. And I'm really particularly keen to report on the policy implications, and also to look at where do you see gaps and potential support you would expect also from the European Union side in this type of activities. I think it's very important having very local activities, working with the local organizations together, but also seeing the overarching framework. What can policy and do? And I mean, we have a lot of initiatives. The EU has increased the efforts to reach climate neutrality by 50-50 just recently, when they finally agreed to the new targets. We have the Green Deal in place, which is the major mechanism now to deliver on those targets. And inside the colleagues from the climate change adaptation team, they are developing the new European adaptation strategy. So still we try to also bring in these experiences so that they are reflected there. And just yesterday, Vice President Frans Timmermans launched the European Climate Pact. And I see a lot of potentials with Clinomics and with the Clinomics actors to engage as climate action ambassadors, and also to maybe look at the possibility to place certain pledges. And those can be very small initiatives, local actors like farmers associations. And of course, it's a little bit of an effort, but I think that can pay off in being part of this larger community. So take note of this and look at the possibilities which are now opening in the next couple of weeks and months towards the activities related to the Climate Pact. The member states also agreed now finally to the EU budget for the next 7 years. I mean, of course, a lot is going to alleviate the consequences of the pandemic situation, to help businesses to restart and to recover, to have the member states to recover from this pandemic. This is very important, but we have to insist that the investments are going into climate friendly investments and are going into a right direction. With the new budget, of course, the European programs have now also more planning security. So the new LIFE program will start next year. We are currently preparing the respective guidelines. Everything will be new in a way. I mean, a lot will remain, but a lot of things will be new. So from next year, you will have the opportunity to look at a new LIFE program with a considerably increased budget, with an integration of a former Horizon program on clean energy transition. So the LIFE program will still remain as an independent program, which is very good. I mean, from our side, because we will maintain the identity, and the identity is and was always to work very closely with the local level together. It's like the Erasmus program. Erasmus is very important for students to exchange, to go to other countries, to learn the culture, to learn different languages, and feel part of a European idea. And the LIFE program is also delivering on a similar level. We're working on the local levels. We are doing Natura 2000, working Natura 2000 areas. We are working biodiversity, on nature. We try also
I mean, I'm criticizing a little bit here, maybe the common agriculture policy, but we have to find ways to make the the agriculture policy, the common agriculture policy greener and more climate compliant as it is now. And this is really an important aim and target we have to fulfill. You as the project or as partners, you will probably continue your efforts. I know that there are some efforts to go one step further in terms of integrated projects. The ambition of the LIFE program is to even increase the focus on the integrated projects from next year onwards. Just as a side information, Spain has exhausted already a lot in terms of numbers, the budget for integrated projects. But the opportunities will even be more in the coming years. And of course, also in terms of traditional projects. So I'm looking forward to partners, beneficiary of the LIFE Clinomics projects to advance with new ideas, to intensify the work, to scale up, to bring it maybe onto the maybe even Catalonian level or national level. So, I mean, there are no frontiers for you to do. And this can be with or without the support from the European Union. So that's all from my side. Thanks a lot again for all your engagement, and stay healthy for the next period. We still have to go through a valley, I think, with the pandemic, but we will all manage. And for the festive season now, Feliz Navidad and Prospero Nuevo Año, I would say. It's not Catalan, but comes close to it. And with this, I thank you a lot and see you soon again. Bye. Thank you, Bernd. Very nice to hear you. And I hope we can see again in the next LIFE project here together. It will be a pleasure. Thank you. And now, bueno, començarem amb el torn de preguntes. Sisplau, si voleu anar aixecant la mà o vosaltres mateixos aneu posant el micro, sempre mirem de respectar-nos i no liar-la. Sisplau, quan vulgueu. Puc? Sí, Jordi, endavant. Deixeu-me dir 3 coses. Una, que em sembla molt important, vull dir, tot el que s'ha dit avui aquí, tot el resum, no puc dir el mateix de l'últim perquè amb una mica de síntesi traduïda del que ha dit, però bé, en general ha estat molt bé. Jo el que demanaria és fem un esforç de no perdre la memòria històrica que ens va bé per poder anar avançant. Concretament ho dic pel tema dels ramats en els boscos, que el propi Consell Comarcal va ser l'impulsor d'una experiència aquí al Penedès, a l'Alt Penedès, als voltants del castell de Subirats, molt impulsat per en Francesc Ventura de Sant Sadurní, que hi van donar tot el suport econòmic, logístic, etc., i que les conclusions van ser molt semblants a les d'ara. Per tant, m'agradaria que s'introduís, diguéssim, en la memòria històrica d'aquesta realitat d'ara, que espero que tiri endavant, que això ja s'ha mirat i que és bo i que tiri, però em refereixo que la continuïtat és bona. I després, dues coses sobre, insistint o posant de relleu, dos de les fites, no sé com ho dèieu, dels 7
dels 7 capítols, diguéssim, que es van tractar, que s'ha avançat amb 2, però voldria parlar, dues paraules, de 2 que no s'han tocat, que no va tocar. Un és el de l'aigua. Sabeu, ja ho he defensat diverses vegades, que no ens... Estic d'acord amb en Robert Saber, ho hem discutit moltes vegades, que som una zona de secà i que no tenim aigua per anar regant. Però avui dia hi ha maneres de posar gota a gota a les arrels, hi ha moltes maneres de fer coses i, per tant, jo no descartaria que no puguem fer res amb l'aigua, perquè això vol dir que tard o d'hora el Penedès, o la major part del Penedès, no funcionarà, no serà vitivinícola. Per tant, l'aigua s'ha de poder aprofitar la que hi ha i s'han de fer les infraestructures que es fan. Fa 40 anys, els ajuntaments del Penedès, sense el suport ni de la Generalitat ni de l'Estat, només de la Unió Europea, van portar l'aigua d'Abrera fins al Penedès i avui Sitges continua sent una zona turística perquè els ajuntaments s'hi van arremangar. Per tant, jo penso que totalment d'acord amb el que s'ha dit sobre la sequera, però jo no em resigno a que els temps canvien i a que l'aigua la mini-aigua s'ha de poder aprofitar, del pantà de Foix s'ha de poder tornar enrere, no sé què, jo no soc tècnic, però que s'han de poder fer coses, perquè si no vol dir tot un altre, penso, i a més ens hem de bolcar molt amb tot el dels ceps resistents, que les administracions aquí més aviat van fer un pas enrere, encara que va tirant, i no només resistents a malures, sinó també resistents a sequera als peus del cep. Per tant, jo penso que jo vaig defensar molt en el Clinòmics que s'hauria de fer una gestió integral de l'aigua a tota la comarca, de l'aigua de les ciutats o dels pobles, que això ja es fa, i l'aigua agrícola. I ara l'aigua agrícola no la gestiona ningú. I el diner que es fa de més a les ciutats es posa a les ciutats. I això hauria de ser conjunt. I per últim, l'altre era el punt 7, em sembla que era de territori, res concret a dir, però dir que en aquest moment estem en la redacció i el debat del Pla Territorial del Penedès. Per tant, si hi ha algun tema que afecti a com s'hauria de gestionar el territori, ara seria el moment, ara els propers mesos, de dir-ho, de fer-ho constar i, per tant, que la Generalitat ho incorpori. Simplement aquestes dues coses. Deixeu-me abans de... No sé si, Robert, tu voldràs dir alguna cosa. Jordi, respecte al projecte del guardabosc, el tinc molt present i d'allò perquè justament jo vaig començar a treballar al Consell Comarcal, no sé si fa 14 anys o 13, no ho sé, i just era amb aquest projecte. És a dir, jo vaig treballar colze a colze amb el Ventura per tirar endavant amb aquest ramat, amb els problemes, amb les virtuts i tot amb el que ens va passar. Cert és que hi ha una diferència important. El treball del projecte guardabosc era generar una pleta. El que estàvem fent era una pleta mòbil per fer tallafocs. És a dir, era una mica diferent l'objectiu. Però sí, evidentment tenim aquests antecedents i ja et dic que els tenim molt presents i amb aquest treball que hem dit de diagnosi, el que vàrem fer és, evidentment, recopilar totes les experiències, tan bones i no tan bones, perquè també em sembla que per aquí està el Xavier Xorto, que també va tindre un ramat aquí, ja ho diré demà, aquí al Montmell, i amb tot aquest bagatge i acumulació d'experiència s'ha intentat això, no ens deixem vèncer, diguem-ne, i hem continuat treballant en aquesta línia. Una altra cosa que et volia comentar és respecte, quan has dit el tema de l'aigua, evidentment és un tema important, que ara igual no és el moment per obrir debat, però sí dir-te que s'ha presentat pel tema del pantà del Foix, hem estat treballant amb Diputació de Barcelona, un projecte LIFE, que ara no et sé dir el títol, on la idea era una mica això, treballar pel tema de la recuperació i la vida del pantà. De moment ens hem quedat fora de la Concept Note. Ens hem quedat en la primera fase, ens hem quedat fora, perquè ho sapigueu. Estan en fase de reclamació i s'ha de veure si ens acceptaran la reclamació, perquè ens hem quedat fora per un punt, que jo molt bé no sé com funciona això, però hem de veure aviam què és el que poden treure. Si no, entenc que es tornarà a intentar una altra vegada. I
no sé, respecte a... És que m'he perdut, ara no sé si havies contat alguna altra cosa. Bueno, si no, Robert, no sé si vols fer algun comentari o algú altre respecte al que diu en Jordi o... Si us va fer res, 3 apunts molt clars. Un, totalment d'acord amb la Núria Parpala en quant a la xarxa que s'ha generat de coneixement. Penso que ha quedat molt ben descrita tant amb el que ha aparegut en el vídeo, en què ja apareixia l'escola Mercè Rosell d'Espiells com tot el de l'estació de l'Ebre, Consejo, com el que s'ha dit després, podríem dir, en quant a la vinculació amb Incavi, universitats, etc. Aquesta xarxa és la que paga la pena d'aprofitar. Vull dir, aquest gran bagatge de coneixement que hi ha transversal. Una altra cosa que ha sortit ha sigut el tema del post-life i, consegüentment, què passarà amb l'Observatori de la Sequera. Han sortit diferents coses. Una és que la Diputació ha pogut pagar fins on ha pogut pagar dintre del context del projecte, que s'està en negociacions en aquests moments, podríem dir, a tractar de que Ruralcat, Departament d'Agricultura, pugui donar un suport per mantenir-ho més enllà, que l'Incavi, amb l'oferiment que he dit, podríem dir, d'un increment de número d'estacions meteorològiques, està ofertant, podríem dir, recolzament econòmic bé via DARP perquè aquest observatori de la sequera sigui més sòlid. I després una cosa que he explicat que podríem dir era una burda còpia el que havien fet, amb el bon sentit de la paraula, que en el Penedès, en el Priorat, a l'Alt Empordà, les dues associacions importants agrícoles són elles les que suporten econòmicament aquests observatoris, podríem dir, per poder gestionar l'aigua. Per tant, penso que tenim una xarxa suficientment gran com per poder pensar que el futur el tindríem que poder aconseguir. Respecte de l'aigua, totalment un defensor de l'aigua al 100%. L'aigua ens és vida, encara que... Sobretot siguin públiques. Perquè al Penedès tenim empreses, per sort, i reitero, per sort, molt grans del sector de la vinya, que aquestes dades tenen capacitat ja de treballar-les i de llegir-les. Però també tenim una gran quantitat d'agricultors petits i mitjans que no tenen aquesta sort. Llavors, si nosaltres hem aconseguit instal·lar aquests sensors, hem d'aconseguir que aquestes dades arribin a tots els pagesos de la comarca. I crec que el fonament d'aquest projecte ha d'estar aquí. Ha d'estar aquí. Per això em dic jo de democratitzar les dades. I si a més podem solapar-ho amb algun altre projecte en el qual hi hagi molts més sensors al Penedès, o puguem anar incrementant, o podem treballar conjuntament amb les ADBs, o podem treballar conjuntament amb qualsevol interlocutor, penso que això serà un èxit. Hem posat una petita llavor que ha de servir perquè això sigui un èxit. Tenia molta raó, Robert, quan parlava que el Penedès ha de ser orgànic, ecològic. Estem treballant els agricultors per això. I per treballar de manera orgànica, ecològica, val la pena tenir molts més coneixements i moltes més dades. Això aquesta última barem ens ho ha demostrat i ens ha agafat a tots amb una mica de poca experiència en aquest àmbit ecològic. N'hem d'aprendre i una de les línies és aquesta, treballar amb quina aigua tenim i com la podem fer servir. Tot el tema de l'experiència en la pastura dels ramats de bosc és evident que és un tema difícil, que és un tema complex, però cada vegada quan parles amb bombers, amb la gent que hi entén de veritat, et diu que el problema dels incendis en el futur pot ser gravíssim i ens ho hem de posar al cap. El tema dels incendis forestals no venen per la superfície forestal, sinó per la quantitat de llenya que tenim a dintre dels boscos i per la quantitat de material inflamable que tenim dintre dels boscos. Si aconseguíssim entre tots alguna manera d'anar netejant boscos i que la conservació pogués ser via ramats, fos un èxit espectacular. Sé que és difícil, sé que és fer volar coloms, però les coses no les aconsegueix una entitat sola, sinó que es aconsegueix entre tothom. I ho hem d'anar provant per la subsistència, perquè el nostre paisatge de vinya és espectacular, però en l'última conferència que vaig tenir de bombers aquí al Consell Comarcal ens parlaven de la perillositat que hi havia d'un gran incendi com aquests que veiem per la tele, i perillositat real, que això pot passar. Ho veiem a Austràlia, ho veiem als Estats Units, ens queda molt lluny, però jo vull fer la comparativa amb la Covid. La Covid era un poblet xinès que no sé què s'havien pres i que tenien això.
i a dia d'avui ja veiem com tenim el món. Doncs aquí al Penedès i a Catalunya en general no estem tan lluny de poder tenir un macroincendi que ens destrossi el país. Si no comencem a treballar en aquest àmbit, no aconseguirem res. Segurament ara hem posat una altra petita llavor i veiem si som capaços de fer-la créixer. En aquest projecte Economics, com a mínim, hem aconseguit, pel que dèiem abans, que 43 entitats, que no és poc, hagin treballat i reflexionat sobre la mitigació del canvi climàtic. Això és prendre consciència. Al fi i al cap és el que busquem. Quan la societat tingui realment consciència de que tenim un perill en el clima, mica en mica, les administracions o les empreses, tothom treballarà en el mateix sentit. Hem d'anar per aquí. Sabem que falta finançament, sabem que per qualsevol acció que es faci es necessiten diners. Doncs bé, és la nostra tasca buscar i com podem fer que això que hem començat, tot el tema d'aquestes accions pilot que s'han fet en les 3 zones, tirin endavant i no s'acabin aquí. Permeteu-me també una petita reflexió sobre el que deia en Jordi Cuyàs i que després també en parlava en Robert Sabé sobre el tema del reg i del maneig de l'aigua. Com també ha dit la Marta fa un moment, la setmana passada estàvem de visita amb el director general de l'ACA a l'EDAR de Vilafranca. S'està fent un EDAR completament nou, una depuradora completament nova, de la qual n'ha de sortir aigua que pot servir per reg. Sabem que les problemàtiques que té el pantà de Foix, les principals venen de l'EDAR de Vilafranca, que és qui subministra més aigua dintre del pantà de Foix. Doncs, és això mateix, tornem a posar una altra llavor. Quan a l'EDAR de Vilafranca deixin aigua completament neta, jo no hi entenc, no sé exactament si el que eliminen són els nitrats, les proteïnes, no en sé d'això. Però quan aquest EDAR nou estigui en funcionament, la següent tasca és treballar sobre el pantà de Foix perquè el pantà de Foix pugui compaginar, que sigui un pantà totalment net i que, a més, pugui compaginar això amb aigua de reg. És un projecte a llarg termini, és veritat el que s'ha dit avui aquí, que ens hem quedat fora d'un live per un punt, que ara estem en el tema de les reclamacions, que ja Diputació també està amb nosaltres, que s'està treballant, veurem com arribarà i si ja podríem començar això en aquest proper any. I també, tot i que sé que obro un meló, però deixeu-m'ho dir perquè soc del sector i perquè s'ha dit, i crec que amb molta raó, el tema del reg de la vinya. El tema del reg de la vinya segurament n'hem de parlar i n'hem de parlar d'una manera seriosa pel futur, però potser primer hem de parlar, torno a reiterar el que deia el Robert, si hem de regar la vinya per després fer una barema en verd com hem fet aquest any. O sigui, aquest any hi ha hagut una barema en verd, vol dir això vol dir tirar raïm al terra. Potser també hem de parlar dintre del sector una consciència d'anar pujant a poc la qualitat i no tant la quantitat, que això ens situarà en el mercat en una posició millor. També és una qüestió de consciència de tots els agricultors, em poso jo com el primer culpable. Estem acostumats a un tipus d'agricultura, però abans de treballar amb el reg potser hem de treballar que hi ha moltes zones del Penedès en quant la problemàtica no és aquesta. Encara, no dic que no ho sigui en el futur, però encara no és aquesta, sinó el problema és de quantitats i d'excedents que segurament hem de treballar. Perdoneu-me pel petit rotllo que us he fotut, però com que és un tema que em toca a mi de prop, doncs m'hi sento com a casa. Felicitats, Robert, perquè al gener arribes a aquella edat que tots tant desitgem de que no tinguem aquella obligació a les 8 del matí de llevar-nos i quines problemàtiques trobem al despatx. Bé, sí, una mica amb to de broma. Moltes gràcies per la tasca. Dubto molt que una persona malvaua com la que tens i molts coneixements com que tens et jubilis. Vull dir que entenc que seguiràs treballant i que seguiràs fent coses, sobretot pel teu gust, en aquest sector, i si necessitem un cop de mà no dubtis que et trucarem i que parlarem amb tu. Moltes gràcies per la feina que has fet no només aquí, sinó en tota la teva trajectòria. Agrairia a tothom, a totes les entitats que heu estat aquí, però principalment a la Núria,
la Gemma i la Marta per estirar-me'n a mi, perquè costa, de vegades des d'aquí el Consell, estar a tots els llocs i és allò que han estat insistents i penso que hem arribat a un port molt interessant, en una feina molt xula i només em queda acabar, despedir aquesta jornada, desitjar a tothom unes bones festes, un bon Nadal, que el 2021 sigui millor que el 2020, que deixeu-me dir que no li costarà gaire, no li costarà massa, i de ben segur que si estéssim aquí a la sala de plens del Consell Comarcal, com estic jo, una jornada com aquesta i una despedida l'acabaríem d'una manera, jo d'una manera una mica virtual, la vull acabar igual, o sigui que m'he preparat aquí una copeta de vi del Penedès i un brindis amb tots vosaltres i totes vosaltres per aquesta jornada, per les nostres terres i per la natura, que és la que ens suporta a tots. Molt bon dia, molt bona jornada i gràcies a tots. I totes, perdoneu. Molt bé, ja no ens ha deixat res per dir el Xavier. Moltes gràcies a tots i seguirem treballant i us seguirem convocant amb alguna futura METAC de cara a l'any que ve. Bones festes a tots i bona entrada d'any i que sigui millor que aquest, com bé ha dit el Xavier. Gràcies a tothom. Gràcies, bones festes a tothom. Que vagi bé. Bones festes. Bones festes. Bon Nadal. Bones festes. Adéu.